Hola, em diuen José Santamans i vaig estudiar traducció i interpretació a la UGI des de 2000 a 2005. Actualment treballo com a traductor i intèrpret de conferències d'anglès i alemany a castellà i valencià en el mercat privat. De la UGI recorde, per un costat, el professorat, que era molt jove i molt preocupat de que aprenguérem. De fet, encara mantinc el contacte en alguns d'ells i recorde com si fora ahir classes, traduccions que es donaven, discursos que tenien que interpretar, però sobretot me quedé en les grans amistats que vaig fer durant la carrera i que avui dia, a dia d'avui, encara ho són. I com no, recorde els dijous universitaris, els sopars on molts o alguns acabaven cantant damunt de la taula, les festes de la Madalena, les cervesetes al campus de Borriol, les eixides per Benicàssim, i per tots aquests records vull aprofitar per donar de tot cor l'enhorabona a la Universitat Jaume I per estos 25 anys.